Nostre profund condemnament als atacs israelians al poble palestí que estan morint dones, nens i gent innocent. I tot el món democràtic està en silenci. Això és de vergonya. Això és de vergonya. Què és la democràcia? Si no hi ha valor de l'ésser humà, sang és mateix, espès i vermell de tots, tant d'una banda com d'altra banda. Condemnem aquests atacs. Aquests atacs al poble palestí. A ple mes de Ramadà. Gent que no tenen res per viure estan patint amb sang i foc. Volem un estat palestina lliure amb dignitat. No volem més sang, no volem més guerra a cap lloc al món. Volem la prosperitat, l'educació, la sanitat i la seguretat per tothom. Som ciutadans del món. No volem més guerres. अपने भाइयों का बहुत शुक्रिया। जब एहतजाज खत्म हो तो आपसे गुजारिश है कि एतबार पूरमन तरीके से आप मुंतशिर हो जाएं। आपका तशरीफ आवरी पर बहुत शुक्रिया। Moltes gràcies, tota l'assistència.